la benvinguda a la fracció orgànica a Capdepera. Els residus orgànics són aquells materials compostables, com ara les restes d'aliments. A la fracció orgànica pots dipositar restes de fruita, verdura, carn, peix, paper de cuina amb restes de menjar o petites restes de jardineria, entre d'altres. Si disposes del servei porta a porta, consulta el nou calendari setmanal de recollida. També pots dipositar la matèria orgànica a les noves àrees d'aportació o al punt verd presentant la teva targeta.